Mandukers, anem a parlar del dia 31 a la nit. Vosaltres què sou més, de castanyada o de Halloween? Jo sé de molts, per exemple, que fan com jo, que fan com una barreja. Mengen castanyes, però després es disfressen o surten a fer tocotrato. I clar, jo vull saber de què sou més. I jo, per exemple, quan era més petita, bueno, més petita, segueixo sent petita, que jo cada any he fet panellets a casa. I jo, per exemple, mira, aquests, els de la cirera, mai m'han agradat, mai m'han agradat. Però, per exemple, els de pinyons, els d'ametlla, m'encantaven. I les castanyes, o sigui, les adoro. Jo tot l'any estic esperant a que arribi la castanyada per menjar castanyes, menjar castanyes, menjar castanyes. Jo no sabia que cada panellet té com una forma. Per exemple, els de coco són com cap a dalt. Jo això ho vaig aprendre fa poc i no sé, em sembla curiós. Jo no sé si vosaltres heu fet truco-trato, però jo, amb els meus veïns, vam anar pel carrer i vam anar a fer truco-trato. Els primers, clar, no, o sigui, res, no, ni un caramel. Hola, gato! És que li agraden les càmeres. Nosaltres, al principi, ni un caramel. Però al final vam acabar amb moltíssims caramels, no sé què, que al final no me'ls vaig menjar tots. I, per exemple, amb els amics, que això mola molt, mirar pel·lis de por. De les 20 pel·lis de por que he vist, només dos m'han fet por. No, no em fan por. Jo em ric. És que em ric per tot. T'ho juro. I per les web de supers, alguns de vosaltres m'heu fet preguntes de castanyada, de Halloween i tal, i res, doncs anem a llegir unes quantes. La primera pregunta és de Zaira o Zaira Morales i m'ha posat: Paula, com prepares la castanyada? També, com faràs la recepta per als panellets? Hola, què tal? Jo aquest any menjaré castanyes perquè m'encanten i amb els amics sempre hi ha llocs de castanyers i sempre acabem menjant castanyes perquè ens encanten. I els panellets, doncs jo sempre els he fet amb patata bullida i li posem farina d'ametlla, ou, sucre i després ho deixes reposar una estona i tal, i quan ja estigui la massa per fer les boles, doncs ja fas les boletes o la forma que vulguis, no sé com vulgueu. Ja els hi poseu el que més us agradi. Doncs, per exemple, codony. Mi besàvia feia un codony superbo i sempre feia panellets de codony i tal. Els de coco, per exemple, també agraden molt. I a mi, personalment, els que més m'agraden són els d'ametlla i pinyons. I passem a la segona pregunta. La Candela Garcia. Jo em disfressaré d'esquelet. Molt bé, m'agrada molt. Jo, de fet, mira, va haver un any que vaig sortir per la tarda per aquí amb els amics i tal, i hi havia moltíssima gent que anava disfressada d'esquelet. Va haver-hi un, em va fer una por. Anava com mitja cara com de viu i mitja cara de mort. Una por. Tercera pregunta. La Candela Garcia, un altre cop. De què et disfressaràs per Halloween? Doncs mira, aquest any no crec que em disfressi. Normalment em disfresso per carnaval. No és mala idea, a mi m'agrada la gent que es disfressa per Halloween, perquè a més fa por. Et fa com cosa sortir al carrer, no sé, m'agrada molt. Quarta pregunta. El Faust Romero. Hola, Paula, quina recepta fas per la castanyada? Hola, Faust, com estàs? Jo faig la crema de carbassa divertida. Per Halloween, molts de vosaltres feu les carbasses aquestes que li poseu una espelma i tot, i heu d'aprofitar tota la carbassa que teniu de dintre. Al Manduka podreu veure la crema que vam fer amb la Mireia Portes. Vam aprofitar tota la carbassa per fer una crema divertida super, super, super guai, que segur que us agradarà. Comencem. A mi m'agrada menjar. Jo he posat una mima de Manduka. Sí. I anem a parlar, crec que és l'última pregunta. L'Aina Sunyer. Hola, Paula, m'agradaria saber si tens alguna recepta especial per Halloween. Doncs sí, tinc aquesta de la crema de carbassa divertida. Feu-la a casa, perquè us ho passareu molt bé i està molt bona, que mireu el programa i així apreneu també com fer més receptes per Halloween. Ai, això ho haig d'explicar. Això. A primària, cada any a Halloween anglès ens feien una presentació perquè tenim un profe natiu que ens explica pues, com és Halloween allà... Ah, bueno, no sé d'on és. Natiu. Pensa que a Halloween el celebren molt més... Halloween. I feien unes receptes que feien por, semblaven dits, mans, ulls, molt guai. Que us passeu molt bé a castanyada o Halloween. Us animo que feu panellets, que mengeu castanyes i que feu la crema de carbassa divertida. I ens veiem al pròxim vídeo, que em fa molta gràcia.